comencem l'agenda cultural per parlar d'aquests llibres que tenim sobre la taula, de les nostres temàtiques, perquè, a més a més, de veure la tele, el cinema o escoltar la ràdio, també s'han de llegir llibres, i sobretot si són de la nostra temàtica. Mireu, en aquest cas, aquestes llibres són d'edicions Applehead. Applehead és una editorial andalusa, radicada a Màlaga, però que s'ha convertit en una mena de hammer espanyola de la literatura fantàstica. Vull dir, la, la, la productora Hammer Films, radicada a Anglaterra, a Londres, a pesar de que la va crear un català de Figueres, el... està especialitzada en pel·lícules de terror, fantàstiques i tal. Pues, bé, Apple Heat també ho està. Eh? I publica llibres, sobretot, dels nostres temes. Ara aquí ho veureu. Per exemple, mirem en aquest cas. El cas aquest d'aquí, el cas de Amityville, eh?, eh, eh aquest estat és una història d'una casa encantada el... que ha durat molts, molts anys molts anys, molts anys, és des de mititat del segle passat i que vanya haver morts, vanya haver assassinats. la família que el portava que vivia allà eh, des del 13 de novembre de 1974 que va que la policia va rebre la trucada de que, que s'havia produït un homicidi al número 112 d'Oceana venir al poble de Mityville, Mityville és un poble eh, de l'estat de Nova York, i aleshores, des d'aleshores de fins aquí, que aquesta casa estava encisada. A posteriori eh, va, van intervenir eh, també els parapsicòlegs, investigant si és veritat, si no veritat si no és veritat, si els fenòmens són autèntics, o que sí són autèntics van ser els assassinats. Però bé, això ha portat a fer pel·lícules, i ha portat a fer sèries, ha portat a fer llibres. I aquest és l'últim llibre, el cas de Amityville, publicat, com he dit, per Applehead, i que eh, l'ha escrit Rick Osuna, perquè estic veient aquí, a veure, perdoneu que l'agafi, si el seu nom és Rick Osuna, i parla de, dels casos, dels, dels fets que, que van produir-se allí quan vivia la família de Feo. De Feo, era, sí, era, que clar, eh, sembla que va matar el fill, bueno, va ser un una massacre i va anar a la presó, però la història ha continuat hi ha diferents autors. En aquest cas, aquí sembla demostrar que tot va ser un muntatge. De totes formes, s'ha de conèixer la història per veure tot el que va passar. D'acord? Bé, a més d'aquest llibre d'Apple, tenim un altre, al qual han fet un programa dedicat, que és aquesta història. Mireu. El cine fantàstic, la història del cinema fantàstic. Eh? Què us sembla? La història del cinema fantàstic. A veure, que no brilli, o intentem que brilli el menys possible. Aquest és el volum 1, de la història del cinema fantàstic i de terror del món. Eh? Eh, el dia, vam entrevistar aquí un autor. Aquí. Aquest llibre és una recopilació de capítols fets per diferents autors. Nosaltres en vam, en vam entrevistar un d'ells i que eh, explica des del començament del Fantàstic eh, fins al segle passat. És un primer volum, però que em sembla que en faran almenys tres. Aleshores, segons m'han dit ells, diu que un d'ells estarà dedicat al ben junt, al cine fantàstic espanyol i al cine de terror, no? I al cine català, al cinema català, esperem que sí. Applehead eh, fa, fa molt bé de publicar aquest tipus de llibres perquè ells, ells tenen un eslògan que diu «Cultura sin complejos» i té raó, perquè conèixer això és, és com una informació una mica reservada, no? secreta, però és molt interessant conèixer-la perquè és autèntica. No? I conèixer la història del cinema és meravellós. I ja per acabar, de la mateixa editorial de Heat, anem aquí a un que ens afecta molt perquè és una pel·lícula meva, Más allá de la muerte. El posem aquí, també de la mateixa col·lecció, Apple Eh, aquest llibre el vaig escriure jo i el Diego Penyalbert, que és realment el que porta la, la perdura d'aquest llibre, el que el, confecciona, el confecciona, bueno, el coordina, el fa molt bé, i que ve a parlar de el, el, del final de la trilogia de pel·lícules parapsicològiques que jo vaig fer als anys 80. Però aquí aquest llibre entra amb en la temàtica de massa allà ja de la mort que hi ha. I està basada en els experiments secrets que van portar a terme els nazis del grup Thule eh, per poder matar persones, inyectar les un, un, eh, una, una composició química, podríem dir, eh, un hipotensor, concretament que paraven el cor, mories, però no suficient per poder retornar amb aquesta vida i explicar què hi havia més allà. Amb això els nazis estaven molt interessats, igual que tota la ciència està interessada, però és això de viure, morir i tornar a viure, això és una mica delicat. I en aquell llibre s'explica la pel·lícula i la història dels nazis i del que se sap d'avui en dia de Mas allà de la mort. Bé, dit això, acabem l'agenda la, cultural d'aquest programa i tornarem a altres agendes, a altres programes.